Hola, sóc la Susana Solans, educadora del Casal Fàtima. Jo sóc la Yasmina Navarro, psicòloga del Casal. Des de Fàtima estem treballant un projecte psicosocial anomenat Habitar la Vellesa, que de fet es basa en els principis de l'atenció centrada en la persona. Aquests principis, que són necessitats psicològiques universals, com pot ser el confort, la necessitat de vinculació, de validar la pròpia identitat, moltes vegades es poden veure diluïdes en persones que es troben en un entorn residencial i es senten desarrelades de la seva família o del seu entorn proper. I més enllà de tindre en compte aquestes necessitats psicosocials, volem anar una mica més enllà i proposem el model sociopolític, en el qual els nostres residents, a part de persones, ens converteixen en ciutadans de ple dret. És per això que totes les obres realitzades durant el procés seran exposades en espai públic, a l'Ajuntament Vell, en el qual es tindran en compte totes les narratives i totes les maneres de mirar aquestes necessitats psicosocials. Així que esteu convidats al proper novembre a que ens visiteu a l'Ajuntament Vell, perquè crec que val molt, molt la pena escoltar les veus perdudes. No us ho perdeu.